Hola, bon dia. Avui estem a la Conselleria de Mallorca, a la Conselleria de Caça. Estem aquí per xerrar un poquet de lo que és la cabra mallorquina. La cabra mallorquina hem de separar dues classes de cabra mallorquina. Per una part, hi ha la cabra salvatge, que és la que s'utilitza per caça, que és la que hi ha a la Serra de Tramuntana i altres punts de Mallorca. Aquesta cabra se considera aquí, a la Conselleria de Caça, com un animal salvatge. I així ho tenen explicat aquí en aquests fulletons que tenen, no? Cabra salvatge mallorquina. La seva especialitat, diguem, en caça és el boc mallorquí, que depèn del tamany de les seves banyes, se cataloga en diferents nivells, que ara no entrarem a discutir aquest assumpte. El fet és que hem de separar molt bé el que és la cabra mallorquina a el que és la cabra domèstica. Des de la Conselleria se fa un treball per erradicar de l'estat salvatge el que era la cabra domèstica, o millor dit, silvestrada que diuen ells, o mesclada, borda, cabra borda és el nom tècnic que s'utilitza. La cabra borda és descendent del cruce entre la cabra salvatge, que tindria aquest aspecte, i la cabra domèstica que s'ha cruzat. El cruce en la cabra domèstica ha donat una subcabra, un subgènere, que té mamellons. Els mamellons, com molt bé ens expliquen, és un defecte que ells consideren com un defecte a la cabra salvatge. Es tenir també les hores pendulars, no?, que pengen, també ho consideren un defecte. Es tenir el pèl més fort o llanut, també ho consideren un defecte. Totes aquestes característiques que ells consideren un defecte són característiques que tenia la cabra mallorquina domèstica. Hem de pensar que el cruce de la cabra domèstica a la cabra salvatge ha donat per resultat aquesta cabra. Aquesta cabra que avui en dia se considera un mal per part del Consell Insular i se vol erradicar i s'està llevant, o sigui, se mata perquè consideren que no és el correcte com a cabra mallorquina. El que jo vull dir és que la cabra domèstica, que ens oposa, cabra domèstica a silvestrades i híbrids. El que ens demostra és que la cabra domèstica que hi havia aquí a Mallorca tenia aquestes característiques: les hores llargues caigudes per endavant i els mamellons, i el pèl més fort o pèl llarg. Aquestes són les característiques que queda clar que té la cabra, o tenia la cabra mallorquina domèstica. I aquest és el treball que nosaltres estem fent per recuperar la cabra mallorquina autèntica domèstica. Esperem que els resultats siguin positius i la feina ja està començada. Au, vinga, adeu.